Una de les activitats estrella de Covidés és la marxa nòrdica entre vinyes. És enoturisme actiu i alhora una de les millors maneres de gaudir de paisatges impressionants al Penedès. La marxa nòrdica és un exercici físic integral que uneix caminar amb el moviment dels braços amb bastons. Al grup, alguns en saben i d'altres no ho han fet mai, com nosaltres, i no cal. L'activitat comença amb una petita classe per aprendre les nocions bàsiques i tot el recorregut es fa amb un instructor especialitzat. Durant la caminada es fa una sessió de pilot walk en plena natura per acomodar la musculatura amb estiraments i música. Al final del passeig hi ha premi, un esmorzar de pagès amb vins i caves ecològics de Covidés. L'esmorzar és bo i sembla un dinar. Botifarra a la brasa, mongetes blanques, embotits i formatges, pa de pagès i oli d'oliva verge extra. La marxa nòrdica entre vinyes es fa en ocasions especials. El que es pot fer cada cap de setmana a Covidés és la visita clàssica, la visita camins i la visita quilòmetre zero. Totes comencen a descobrir les instal·lacions a Sant Sadurní d'Anoia, on s'elaboren vins per exportar més de 50 països de tot el món. I s'explica la història de la que és la primera cooperativa de Catalunya, amb més de 700 socis repartits pel Penedès i més de 50 anys d'experiència. Les visites acaben a l'agrobotiga, on es comprova com aquest univers de productes es tradueix en un rebost de quilòmetre zero. Després de la visita, pots acabar amb un tas de vins i caves, afegint formatges artesans o una taula d'embotits, tot de proximitat. Covidés és un homenatge a la feina dels viticultors, petits productors i guardians del paisatge.